Primer de tot, agrair al Centre d'Estudis l'oportunitat de poder exposar aquesta investigació que hem realitzat en la col·laboració amb bona part del Centre d'Estudis, que ens ha col·laborat durant 2 anys amb aquestes beques de recerca. Després, seria injust, abans de començar, no recordar la resta de components de l'equip. A part de l'Ester, Luna i d'ella mateix, han format part de l'equip tècnics de medi obert de 3 equips diferents, de l'EMO2, de l'EMO3 i de l'EMO4, i altres 3 professores de la universitat. Us en menciono, de l'EMO3 ha participat Elena Montlleó, de l'EMO4 Mari Carmen Polo, de l'EMO2 Cristina Blasco, Jordi Giral, el coordinador de l'EMO2, Edgar Rosas i Marc Pérez. I per part de la Universitat de Barcelona ha col·laborat també Junan Laster, Sara Marín, Carmen Panchón i Pilar Lozano. És de justícia que ho mencionem aquí, perquè sense elles no hauria estat possible la investigació que hem fet. Bé, ara sí, si em permeteu, per començar a explicar una mica les necessitats que nosaltres hem detectat amb els sonis que tenem a medi obert, que era una mica com volíem començar presentant aquesta investigació. Si em permeteu, i bueno, ja que tinc el micro no es quedarà més remei que permetre, faré una referència a algo que ara darrerament s'està reivindicant bastant en alguns cercles, que és la filosofia, i en concret vull fer referència a un dels autors més clàssics perquè l'agafaré com a punt inicial del relat que vull explicar-vos sobre aquests joves. En concret, vull fer referència a un dels pares de l'ontologia occidental, a Sant Agustín. Sant Agustín va viure entre el segle IV i V, i Sant Agustín, en una de les seves obres, ens parla de la teologia negativa com un dels punts que diu que l'home mai podrà conèixer a Déu si no és per atributs negatius, perquè la nostra intel·ligència mai podrà copsar la intel·ligència d'un ser com Déu. Vale. Llavors, ell sempre, quan parla de Déu, que és el ser el que més estima, parla en termes negatius. És a dir, Déu és un ser que no és finit, sabem que no és finit, sabem que no és perecedor, sabem que no ha estat creat, i sabem moltes coses d'ell, però sempre en terminologia negativa. Mai la sabem en terminologia positiva perquè no la podem dir. Per què faig referència a això? Faig referència perquè moltes vegades, quan el tècnic se troba amb els nanos que portem en medi obert, el primer que captem d'ell sempre és una part negativa, una manca d'algo. Els nanos que se'ns presenten davant són nanos que, bueno, pues, des dels aspectes de... Des de la primera impressió que tenim d'ells és que són nanos que tenen una manca de responsabilització, una manca de currículum formatiu o laboral, una manca de motivació al compliment de la mesura que se li està ficant. Moltes vegades, estic generalitzant ara, no és massa correcte, però ho vull fer així. Estem parlant d'una manca d'habilitats de coping, una manca d'orientació al futur, una manca d'autocontrol, una manca d'activitats d'oci prosocial, manca de relacions de recolzament, manca d'actituds positives, manca de reconeixement i gestió d'emocions, manca d'identitat de subjecte, manca d'empatia i una manca de relat personal de futur. Totes aquestes manques és el que en la nostra relació amb els joves anem captant que els joves tenen. Aquestes manques, aquestes mancances que captem amb ells, les hem de veure des de l'àmbit del tècnic com una possibilitat. Una possibilitat perquè ens trobem davant d'uns joves en una etapa molt important de la seva vida. Aquests joves estan enfrontant-se a la seva primera joventut. Estan abandonant l'adolescència i enfrontant-se a la seva primera joventut, la majoria d'ells. O alguns d'ells són plenament adolescents. En aquesta època sabem que és quan el noi o noia abandona la infantesa, abandona les seguretats que ha tingut fins llavors i comença a construir les noves seguretats que trobarà en el futur. Doncs és un moment ideal per intentar, des d'un punt de vista d'anar omplint cada una d'aquestes mancances, des del punt de vista de l'adult que està fent aquest acompanyament en aquest traspàs. A mi, de totes aquestes mancances, la mancança que més em preocupa és la manca de relat cap a un relat personal de futur. Molts d'aquests nanos estan molt desorientats. Quan els veiem allà, el primer que ens manifesten són situacions que poden provocar fàcilment un rebuig per part de... Bueno, doncs el rebuig que han experimentat en la societat. Al mateix temps, els demanem a aquests nanos massa esforç, no? Massa esforç o massa... Pensem que estem parlant de nanos que tenen dificultats per responsabilitzar-se de les accions que han comès fins llavors. Llavors, a vegades, el gran risc que correm és intentar que... Hem d'intentar, sobretot, no acumular-nos fracassos en aquests joves.
Les mancances, com estic dient, és un element possibilitador, possibilitador pel canvi. Llavors, en aquest relat és on nosaltres hem d'estructurar. Amb totes aquestes mancances és on sempre hem vist la necessitat d'intentar donar eines al tècnic, perquè moltes vegades aquestes mancances fa que el tècnic treballi una mica desorientat també. Les mancances d'aquests nanos se'ns encomanen. I hem de buscar això. Llavors, el més important és, com has dit, intentar aquesta manca de relat personal de futur, intentar al jove transmetre-li algun motiu per al que ni sigui necessari fer aquest canvi. Moltes vegades això ha de ser un primer pas d'acció. No podem estar, o sigui, no podem al nano en seguida intentar exigir-li que faci aquest canvi si no l'hem convençut abans de la necessitat d'aquest canvi. Si recordem també una altra, ja que he mencionat Sant Agustí, per continuar mencionant temes bastants clàssics, al principi de la sabidoria més ancestral, no? Al principi la Bíblia ens diu: al principi fou el verb, no? Què vol dir això? La importància d'aquesta primera frase on se sustenta tota la sabidoria. El verb és la part de l'acció, és la part de l'oració sempre que orienta l'acció del subjecte. Nosaltres, des del nostre discurs, i disculpeu si estic sent una mica massa hermenèutic, però és que crec que és molt important sempre tenir en compte la importància del relat. La nostra possibilitat de canvi dels joves, la nostra gran eina sempre és el llenguatge. Hem de donar identitat als joves, que era una de les coses que li mancaven, i aquesta identitat només la podem donar a través del llenguatge. Nosaltres estem en un despatx tancats en joves i no som especialistes en poca cosa més que en rebre allò que el jove i detectar allò que el jove necessita per intentar donar-li un argument perquè sigui una persona, bueno, doncs com els filòsofs analítics deien als principis del segle passat, als anys 20, quan nosaltres estem dient-li a un jove el que està bé i el que no està bé, el que li estem dient és el que nosaltres estem aprovant com a societat i estem reprovant aquella conducta que l'ha dut davant nostra, que és un fet que tenim sentenciat sobre una sentència i aquella conducta la que tenim sentenciada. Sobre aquest relat és sobre el que nosaltres intentarem construir el canvi del noi. Com sabeu, bueno, deixem acabar amb els filòsofs analítics, quan nosaltres li diem a un nano el que està bé, el que li estem dient és: accepto això que tu estàs fent i vull que ho facis. I quan li diem que una cosa està malament i l'estem reprovant, no li estem reprovant aquella cosa per una acció, li estem dient que està mal fet, però al mateix temps li estem demanant que no ho faci. O sigui, la nostra aprovació i la nostra reprovació com a societat a través d'una sentència ens ve donada per aquests fets. Ara, si em permeteu, dels joves que vam atendre l'any 2015 a l'EMO 3 de Barcelona, de les avaluacions que es van fer sobre aquests joves, un total de 283, i tenint en compte un document de la Direcció General de l'any 2010, de febrer del 2010, que va elaborar la UPI i una amb el Servei de Centres, era un document sobre els factors de risc que es podien veure afectats i factors de protecció que es podien veure afectats per programes de competències psicosocials, com és el cas del nostre programa que hem elaborat. En aquests documents es recollien que els factors de risc que es podien veure modificats per programes de competències psicosocials són els següents: delinqüència en el grup d'iguals. En les dades del 2015, en l'EMO 3, que és on han tingut accés a aquestes dades, aquest factor de risc està present en el 67% dels nanos que hem atès. Considero present quan hem marcat, quan l'avaluació de risc s'ha marcat sempre moderat o alt. Aquests factors que ara aniré relatant, tots són modificables per programes de modificació de conducta, ens ho demostra els estudiosos i la literatura ens ho demostren que és així. Altres factors, rebuig en el grup d'iguals, que només està present en un 30% dels nanos que atenem, però hem de tenir en compte que els nanos que atenem, el grup d'iguals que pertanyen moltes vegades és molt similar al propi nano que estem atenent. I de totes maneres, un 30% de rebuig en un grup d'iguals és un percentatge bastant alt. Un altre factor que està present i que es pot modificar és l'estrès experimentat i incapacitat per enfrontar les dificultats, present en un 70% dels joves que atenem. Les actituds negatives, la legitimització de la delinqüència, està present en un 55% dels nanos que tenem. L'acceptació de riscos i la impulsivitat, present en un 70%. Problemes amb el maneig de l'enuig, present en un 70%. Baix nivell d'empatia i remordiment, present en un 66% dels nanos que tenem. Baixa col·laboració en les intervencions, present en un 40%. Aquest 40% també ens demostra que un 60% està
pendent de la nostra intervenció i acceptarà allò que nosaltres, almenys en principi, li anem a oferir aquest 60%. L'altre 40% l'hem de guanyar, però ja ens el guanyarem. D'aquest 60% està ja esperant que nosaltres li oferim aquest relat. Sí, tots aquests factors de risc són tots ells susceptibles de canvi amb un programa de competències psicosocials aplicat als joves. I hi ha un factor de risc que no està contemplat en els 24 factors SABRI que valorem, però sí que està contemplat en els addicionals que es van afegir a posteriori quan es va fer l'adaptació a Catalunya, que és el locus de control extern. El locus de control extern en el nostre equip estava present en un 82% dels casos. Present en un 82% dels casos, només un 18% tenien locus de control intern. Què vol dir això? És molt important. Locus de control intern vol dir quan una persona es fa responsable d'allò que està fent i pensa que les conseqüències de lo que li succeiran depenen de lo que ell està fent. Això en un 18% només dels casos dels joves que estem atenent. Els altres pensen o bé que és barrejat, que dona igual el que faci, que, tal, o bé directament és extern, o bé com estem començant a trobar ara són postures deterministes que tot està escrit i ja arribarà. El que s'hagi de ser ja arribarà. Aquest locus de control extern és el està reflectit en una de les primeres mancances que fica, la manca de responsabilitat. Aquesta manca de responsabilitat que hem d'aconseguir que els nanos assumeixin és una manca de responsabilitat, per altra banda, bastant present almenys tinc jo aquesta impressió i si no després donaré temps a parlar-lo, però està bastant present en la societat que s'envolta, la manca de responsabilitat. El locus de control intern no està present en grans àmbits de la nostra societat. Tothom tenim sempre una excusa preparada. Si no, només cal, i ja no cal anar a ni a grans problemes, ni a tal. Simplement conferències de premsa d'entrenadors de futbol els diumenges està ple de locus de control extern, tot, absolutament tot. Això nosaltres li exigim després als nostres nanos que tinguin un locus de control extern intern quan la societat l'únic que està reflectint a través dels mitjans de comunicació sempre és el locus de control extern. Sempre hi ha una excusa perquè la cosa surti malament. Si a mi em surt malament la ponència, l'excusa serà que estic nerviós i s'apartarà. I jo continuaré funcionant i pensant que sóc el millor professional del món i serà un locus de control extern el fet que avui no hagi sortit gaire bé. És igual. Sempre hi ha una excusa. I els entrenadors de futbol en la mateixa línia, per no parlar d'altres àmbits, investigadors, metges i tal. En el nostre àmbit, moltes vegades se'ns demana, bueno, i tot això per què, no? Tot això. Aquí me ve al cap una broma que va fer el Manel l'altre dia en la jornada dels 20 anys de mesures penals alternatives, que parlava de quan estem el dia de Nadal, no? A punt de menjar el bistec i sempre surt el cunyat que pregunta, bueno, i tot això justícia per què? Bueno, doncs jo una mica perseguia en la seva broma, tot això justícia per què? Ell deia, jo no sé si llavors en aquell moment me prendré la molèstia d'explicar-li el per què treballem o el per què no treballem, o simplement continuarem menjant el bistec, que no es refredi, i ja un altre dia trobarem això. Em va semblar molt encertada la imatge, jo la recullo també, perquè és veritat que el cunyat moltes vegades te demana aquest locus de control intern que ell no té, i te diu, bueno, i tot això justícia per què? Doncs mira, tot això per continuar intentant funcionar, per continuar que als nostres nanos li donem un relat, li apliquem un locus de control intern, perdem el temps amb ells, intentem empatitzar amb ells, intentem escoltar-los, intentem donar-li una identitat, cosa molt important a la societat d'avui en dia, on les identitats han quedat molt diluïdes. Tot és molt labil, tot està molt anava a dir permès, però no és la paraula, no és permès, sinó que tot queda molt relativitzat, una relativització de... I al mateix temps hi ha un discurs molt buit de perspectives de futur en aquests joves. Bueno, llavors, davant d'aquesta situació és quan nosaltres agafem i intentem muntar un programa de competències psicosocials. Abans de donar-li la paraula a l'Ester, vull comentar una mica com va sorgir aquesta oportunitat, no?, que se'ns brindava. Des de l'àrea Medioberg estàvem intentant fer un programa nou de competències psicosocials, perquè el que estàvem aplicant fins llavors ens estava quedant una mica desfasat, els exemples. No sé si el coneixeu els que heu tingut possibilitat de treballar amb l'anterior, però hi havia un exemple que era molt gràfic, era d'un presoner amb uns barrots de ferro, una lima, i intentava limar el barrot i s'havia d'ordenar unes vinyetes a veure l'ordre en el que anava. Aquell exemple era gràfic d'algo que estava quedant molt apartat. Nosaltres estem a Medioberg, no estem ni amb barrots ni tenim llimes, i aquella imatge quedava ja molt d'això.
no hi havia cap exemple d'on apareguessin noves tecnologies, cap exemple d'internet, cap exemple de mòbils, cap exemple de WhatsApps, i ens van plantejar la necessitat d'intentar crear un programa nou d'habilitats, de programa de competències psicosocials. La Direcció General, l'àrea de Medi Obert, va apostar per això i va obrir una comissió que treballava amb aquest programa, que havia de treballar aquest programa nou que s'havia de crear, partint com a l'adaptació de l'anterior. En aquells moments, des de l'EMO2, el company Jordi Giral ens va comentar que una companya de l'EMO2, Cristina Blasco, que ens sembla que està per aquí, tenia l'opció de poder implementar en els nostres equips un programa de conductes, un programa de competències psicosocials que s'havia elaborat des de la Universitat de Barcelona, i ells no tenien la possibilitat de provar-lo. No tenien la població diana. La població diana la teníem nosaltres. Ens van demanar uns grups per poder-ho fer, i ara ja sí que li deixo la paraula a l'Esther, que pugui continuar amb el programa. Gràcies, Miquel. Em sentiu bé? Sí? Bé, doncs aquí estem, no? Com diu el Miquel, ens trobem en una situació doncs, que teníem, doncs, vam aunar interessos. No? Per una part doncs, estava a la Universitat de Barcelona, amb interessos de dissenyar i avaluar un programa de competències socials, i d'altra banda doncs, hi havia també interessos, no? Doncs, per part del departament, doncs, de poder implementar també un programa en aquesta línia. Gràcies doncs, a això, no? A la Cristina, no? Que va ser doncs, com el nostre pont de comunicació, perquè ella llavors doncs, estava treballant a la facultat, i també doncs, ella és tècnica de Medi Obert, doncs varen poder formar un equip. Bé, d'on surt tot aquest programa, i a partir doncs, també de les necessitats que planteja en Miquel, la resposta que nosaltres donem, no, per les necessitats aquestes que tenen aquests joves, és a través de la investigació, a través de la recerca. És una recerca, però que la fem en 2 anys, no? És a dir, com en 2 moments, en el sentit doncs, que aquests 2 anys deriva en un programa modular de competències socials. I la idea és explicar-vos doncs, aquest itinerari, com l'hem fet, què ha passat durant el procés, i bueno, què podríem canviar, quines fortaleses tenim, quines debilitats i quin producte final, no, hem aconseguit. Bé, l'embrió de tot això comença el 2014 amb una recerca que el que pretén és dissenyar i avaluar un programa de competències socials per a la resolució positiva de conflictes amb joves en medi obert. En aquest moment, doncs, tal com acabem de comentar, qui lidera, no? Perquè és principalment qui fa la proposta, simplement per això, però qui fa la proposta som un equip de 7 investigadores de la UB, i llavors conjuntament, no? Amb un equip doncs, que col·labora, hi haurien tècnics també de Medi Obert. L'objectiu, ja us dic, és dissenyar, aplicar i validar un programa de competències socials en joves amb llibertat vigilada i tasques socioeducatives. Bé, des de l'equip que nosaltres hem dut a terme aquesta investigació, entenem que la recerca no només afavoreix, no, la producció de coneixement, sinó que també ha de permetre doncs, un impacte de millora, no, i de creixement allà en l'àmbit on es fa incidència, establint doncs, llaços col·laboratius entre l'esfera acadèmica i científica, que seria la universitat, i l'àmbit professional i d'intervenció, no, que serien en aquest cas tècnics i coordinadors de Medi Obert. Quines són les debilitats que hem trobat en aquesta primera recerca? Bé, després de tota la recerca i de més, com a debilitats el que destaquem són el nombre de sessions del programa. El programa consta de 8 sessions i es consideren insuficients doncs, com per poder treballar i aprofundir, no, en tot el que serien les competències socials. Es considera doncs, que haurien de ser major nombres de sessions perquè bueno, competències socials, no, estem parlant doncs, això d'un contingut força complex, i amb 8 sessions com que pràcticament no s'aprofundeix. El que passa és que paral·lelament tenim un condicionant que és el temps de mesura del jove, amb la qual si allargaven molt les sessions, no, o si allargaven molt el programa, doncs moltes vegades no es podia acabar completant el programa. Així que bueno, això en la primera recerca ho apuntem com una debilitat pròpiament del programa i ens ho plantegem com a repte. Una altra debilitat és la necessitat d'una formació prèvia als tècnics que duran a terme l'aplicació del programa. Els tècnics que aplicaven el programa comentaven que era necessària una formació que fos més de caràcter experiencial, que fos pràctica, que fos dinàmica i que sobretot enfortís el tècnic, no, en quant a dinamitzar doncs, el programa.
També reclamava una aplicació individual, és a dir, està molt bé els programes grupals, però era important doncs, poder fer una aplicació individual, doncs, perquè a vegades les condicions, no? Doncs, perquè de dificultats de formar un equip, o sigui, perdó, un grup de joves, nombrós, etc., doncs, dificultava que pogués aplicar el programa. No? Llavors es veia necessitat doncs, que aquest programa grupal estigués també en una versió individual. El treball extra, no? És a dir, també es considerava que l'aplicació d'un programa no? implica un treball extra als tècnics i doncs, d'alguna forma no? sí que es sol·licita doncs, que hi hagi un reconeixement o facilitats doncs, per, a l'hora de dur a terme aquest programa, no? És a dir, que no fos un programa que fes falta doncs, molta logística, molta infraestructura i demés. I després les orientacions, no? És a dir, si bé nosaltres en el primer programa vam fer un programa amb activitats i de més, sí que reclamava que fos com molt més pautat, amb tot el material, és a dir, que facilitar la feina en aquest sentit, no? Al tècnic perquè se'l pogués fer seu al programa i estigués com molt pautat en quant a orientacions pedagògiques pròpiament, no? De com aplicar-lo. És a dir, que vam acabar la recerca el primer any, però encara ens quedava força camí, no? Vam acabar amb un producte, però encara havíem d'avançar. En quant a les fortaleses de la recerca, bé, les fortaleses és, bueno, principalment la que més destacaria és l'equip mix que vam formar, no? És un equip, no? Vam fer una recerca avaluativa participativa i com una recerca avaluativa participativa requereix sempre doncs, de les persones que estan en l'àmbit d'intervenció. Es va donar la possibilitat de poder treballar conjuntament formant un equip interdisciplinar no? que fos tant des de l'àmbit universitari de la recerca i contingut i també doncs, de l'àmbit de la intervenció i molt més professionalitzador. L'aplicació per parelles, el fet de que el programa l'apliquéssim no? conjuntament, sempre dues persones, una persona de la UB i una persona doncs, de medi obert, sempre facilitava, en primer lloc, la cohesió de l'equip, és a dir, que com a equip interdisciplinar que no ens coneixíem, no? que ens poguéssim enfortir i treballar conjuntament i conèixer-nos no? Bueno, i promoure això, el que seria la cohesió de l'equip de l'equip investigador i paral·lelament l'aplicació en tàndem sempre afavoreix no? molt més doncs, l'aplicació d'un programa. No? És a dir, mentre un està dinamitzant, l'altre està observant i està recollint anotacions que després es poden treballar en les sessions individuals. Les activitats que fossin, activitats de caràcter que fossin d'oci, no? És a dir, que fossin en aquest cas, tingués un punt no? de diversió, si més no, que busquessin que els joves veiessin la utilitat que podien tenir aquestes activitats i que fossin reflexives, no? És a dir, que realment bueno, que facilités i que promogués el que era el pensament crític. Exemples quotidians. També doncs, que les activitats fossin activitats amb exemples no? que fossin molt afins a la seva vida diària d'adolescent doncs, també facilitava molt. El reconeixement és una sessió que nosaltres vàrem afegir al final del programa i que realment també va tenir molt d'impacte i que nosaltres considerem que va ser una fortalesa en el sentit de que va ajudar molt a tancar com a cloenda el curs, bueno, el programa. El reconeixement va ser una sessió que vàrem fer precisament a Mundet i doncs, allà van venir tots els joves que van participar. En aquesta recerca van participar 33 joves de 5 zones geogràfiques i de 3 equips de medi obert. I en aquesta sessió doncs, es va donar un lliurament de diplomes, després també vam passar una narrativa digital que després la veurem al final on es veu tot el procés doncs, que ells han participat dintre del programa i doncs, bueno, vam fer un piscolabis no? i bueno, de fet va ser una sessió que estava molt, molt valorada pels joves perquè va ser una manera doncs, de reconèixer tots els seus continguts i els seus aprenentatges. I per últim els resultats propis no? de la validació del programa doncs, que sí que posen en joc tot el que ells han après, no? que si més no és l'objectiu de la presentació d'avui, sí que ho teniu penjat en l'informe tots els resultats pròpiament de la validació del programa. Bé, llavors, fruit d'aquesta primera recerca, ens plantem a la segona investigació. Bueno, veiem que aquest equip que hem format és un equip que treballem bé conjuntament i proposem doncs, fer una segona investigació, també finançada pel Centre d'Estudis, pel CEGFE, pel Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. En aquest cas som 11 investigadors, no? alguns de la UB, altres tècnics i altres coordinadors, també de 3 equips de medi obert diferents. I en aquest cas ja la proposta és liderada conjuntament com a equip propi, no? interdisciplinar,
I la idea d'aquesta segona investigació és sobretot trobar, donar una resposta en aquest repte. No? És a dir, nosaltres havíem dissenyat un programa, l'havíem aplicat, l'havíem avaluat i vam trobar uns resultats, no? que aquests resultats el que ens diuen és ei, hem d'optimitzar aquest programa, no? Que pròpiament és la lògica, no? De quan fas una avaluació. Els resultats sempre serveixen per optimitzar el producte que has elaborat. Aquesta va ser l'objectiu principal de la segona recerca, però el repte, aquest que parlàvem de les 8 o 15 sessions, continuava, no? I era el que principalment havíem de donar resposta. Vàrem pensar que la idea era fer un programa modular. Un programa modular perquè d'aquesta manera un programa modular ens permet flexibilitzar l'aplicació de programes al context de medi obert i també respondre millor a les necessitats i característiques del grup. Ara després us explicaré en què consistia aquest programa modular, doncs perquè em pugueu entendre una mica més en això que us comento. Bé, perdó. Les fortaleses d'aquest projecte, doncs l'equip interdisciplinar també, no? És a dir, el fet de que siguem universitat, tècnics i coordinadors. Un programa grupal pel treball de les competències socials en la resolució positiva de conflictes. És a dir, les característiques pròpies del programa també és una de les fortaleses, no? Perquè aquí, en aquest programa, vam donar resposta a les dificultats que trobàvem prèviament, no? Que era la necessitat d'una versió individual, el fet d'un programa que donés resposta, doncs, diguéssim, tant el temps del que podia disposar el tècnic, no? per poder dur a terme el programa, amb la qual cosa vam veure que la necessitat que hi havia, no? De dir, ostres, en 8 sessions són massa poques per poder aprofundir en competències socials, no? Necessitem 15, però potser són masses. Llavors vam trobar aquest format de programa modular, instruments d'avaluació, recursos senzills per a la seva aplicació, vull dir, simplement es necessita un ordinador i un canó, el material de suport que també estava inclòs i el programa estava doncs, molt pautat i detallat doncs, per facilitar la preparació. I a part, també s'inclouen unes orientacions per a garantir doncs, l'èxit del programa. Com a debilitats? Bueno, com a debilitats, nosaltres considerem que l'elaboració del programa la vam fer de manera bastant minuciosa, no? És a dir, en el sentit que la vam dissenyar, la vam aplicar, vam ser molt sistemàtics a l'hora d'avaluar-la amb una sèrie d'indicadors, amb una avaluació participativa, comptant doncs, sempre amb la intervenció de medi obert, amb un equip professionalitzador, amb un equip interdisciplinar, no? I bé, doncs, si més no, considerem que sí que vàrem ser, no? Bastant doncs, això, minuciosos, no? A l'hora doncs, de treballar. I estem força satisfets amb els resultats que hem obtingut. Però sí que és cert que bueno, la nostra inquietud, no? Doncs per transformar i perquè les coses que passin coses, no? I que les coses canviïn i per potser anar una mica més enllà, doncs sí que des d'una perspectiva més crítica i d'una perspectiva més comunitària, doncs nosaltres sí que consideram que una de les debilitats que potser no tenia el programa era aquest impacte amb la comunitat, no? El treball amb la comunitat, el creuar fronteres, no? D'allà on estigui de les parets de medi obert, no? I que realment hi hagi un impacte en el territori. Bé, aquest programa, què és el que hem fet? Doncs, bueno, com la presentació del programa farem servir la lògica de l'embut, és a dir, en primer lloc, l'estructura del programa, en què consisteix. Tenint en compte la finalitat pròpiament, doncs, és iniciar els joves en l'adquisició de competències socials per a la gestió positiva de conflictes. Llavors, en quant a l'estructura pròpiament, tenint en compte aquesta finalitat, el programa modular s'entén que està conformat per 3 mòduls, el mòdul d'interacció, el mòdul cognitiu i el mòdul afectiu. Dintre aquests 3 mòduls, cada mòdul veureu que té un nombre de sessions determinat, tenen el mòdul d'interacció té 5 sessions, el cognitiu 6 i l'afectiu 5. En aquest sentit, l'ideal sempre és poder, no?, realitzar els 3 mòduls, però sí que és cert doncs, que precisament un programa modular que permet és la flexibilitat, és a dir, que no es tinguin per què aplicar els 3 mòduls, sinó que depèn una mica també de les necessitats que hi hagin, del temps que tinguem i de les característiques pròpiament del grup. Llavors pot ser que una persona digui jo només aplico el mòdul d'interacció, jo només el cognitiu, jo l'interacció i l'afectiu, no?, en funció una mica de les característiques i necessitats.
El que sí que, l'itinerari que sí que cal fer, que diguéssim que són fixes, seria la sessió de presentació i la sessió de celebració i reconeixement. En la sessió de presentació el que es fa és treballar una mica doncs, la cohesió de grup, trencar el gel, establir les normes no?, que regularan l'espai d'aplicació del programa, etc. Després hi ha una petita introducció per a cada mòdul, que això ja és qüestió que té el tècnic. Després s'apliquen els mòduls, ja sigui un, dos o tres mòduls. Si s'apliquen els tres mòduls, la lògica seria la d'interacció, la cognició i el mòdul d'afectiu. I per últim, una sessió de celebració i la sessió doncs, de reconeixement. Les activitats sempre intenten que siguin activitats dinàmiques, doncs de role-playing, vídeos, exercicis individuals que després cal fer posada en comú i dinàmiques grupals. Abans de realitzar aquest programa, és a dir, prèvia a la presentació, sí que hi ha una sessió doncs, en el marc doncs, de l'entrevista entre el tècnic i el jove, on hi ha doncs, tot un document de compromís que el jove doncs, es compromet a participar, no només d'assistir, sinó participar activament de les sessions, etc. I a més, en cadascun dels mòduls hi ha una sessió. Perdó, dintre de cada sessió dels mòduls hi ha un espai destinat al treball individual que recomana que el tècnic l'apliqui entre sessió grupal i sessió grupal per tal de reforçar aquests continguts que han après els joves a la sessió grupal en funció doncs, de les seves característiques, situació personal i demés. El programa, donant resposta als resultats obtinguts anteriorment i a les necessitats del context de medi obert, té dues versions, doncs la versió grupal i la versió individual. La versió grupal i la versió individual són iguals, l'únic que a la versió grupal es contemplen aquest treball individual de reforç entre sessió grupal i sessió grupal i a la versió individual, òbviament, doncs no hi és. En quant a l'avaluació tenim tres estratègies de recollida d'informació, tres maneres d'avaluar. En primer lloc, el qüestionari de competències socials, no? Que és un qüestionari que s'aplica abans i després d'iniciar el programa. Abans, per conèixer una mica l'estat actual doncs, dels joves no? en aquesta matèria, en les competències socials, i al final doncs, per fer un prepost, no? per veure quina millora hi ha hagut. Observació. Doncs es contempla tota una reixeta d'observació doncs, al llarg del procés de l'aplicació del programa per anar recollint aquelles dimensions i aquells indicadors claus dels objectius que es pretén treballar en cada una de les sessions. I per últim, doncs, tenim una fitxa avaluativa de les sessions que també es fa al llarg del procés on estan una fitxa destinada pels joves que han d'omplir en funció del que han après i també del nivell de satisfacció de la sessió i a la dinamitzadora doncs, també una sèrie d'ítems que valora de com ha anat la sessió. Bé, condicions que ens hem trobat perquè el programa funcioni, no? Per l'èxit del programa. Imprescindible, les enumero així, tal com surten. Motivació del tècnic, òbviament no? és important doncs, que el tècnic doncs, estigui motivat a l'hora d'aplicar un programa. La formació prèvia, però una formació entesa doncs, com em sortia prèviament no? en la primera recerca, una formació entesa en el sentit doncs, que sigui experiencial, no tant de contingut teòric ni perquè són els tècnics ja estan més que formats, no? són especialistes en la temàtica, sinó de fer-se seu al programa, sí? no? d'algú que experiencial. També l'aplicació en tàndem, no? dos tècnics, que un dinamitzi i que l'altre doncs, sempre faci suport. La selecció prèvia dels participants a l'hora de constituir el grup, que sigui un grup al màxim possible homogeni en algunes característiques i heterogeni la màxim de possible, per exemple, en qüestions de gènere. I després el material, no? El material doncs, i que l'administració en aquest sentit pugui facilitar que els tècnics doncs, que puguin aplicar el programa. En quant a infraestructura i a material tecnològic. Bé, amb un nivell més de concreció ens trobem els mòduls. Els mòduls són tres mòduls, el mòdul d'interacció, el cognitiu i l'afectiu. En quant al d'interacció trobem aquestes cinc sessions, elements bàsics de la comunicació, escolta activa, empatia, estils de comunicació, d'enfrontament al conflicte, actituds i valors. En quant al cognitiu, dues sessions destinades a la percepció, presa de decisions, habilitats cognitives i presa de decisions, i les distorsions cognitives i reestructuració cognitiva.
En el tercer mòdul, que és l'afectiu, doncs, també contempla 5 sessions, que seria identificar les emocions, reconèixer les pròpies emocions, que sàpiguen distingir entre emocions agradables i desagradables en funció de la situació, reconèixer les emocions dels altres i l'autoestima. Entre sessió i sessió es fa aquest reforç doncs, de contingut de sessió individual. I amb un nivell de concreció més específic trobem les sessions. Les sessions tenen aquesta estructura, objectius, continguts, introducció, desenvolupament de la sessió i resum de la sessió, i després tenen el treball individual. Us portàvem un exemple de sessió doncs, perquè la poguéssiu veure. Doncs això, totes segueixen el mateix format, no? Aquest, per exemple, és el del mòdul afectiu, identificar les emocions. En primer lloc estan els objectius, els continguts, la introducció es fa un recordatori de la sessió anterior. Si veieu, es posa sempre no? en quin moment s'ha de posar la diapositiva, doncs perquè cadascuna de les sessions va acompanyada doncs, d'un PowerPoint, no? per si el dinamitzador o el tècnic la vol aplicar. El desenvolupament de la sessió i aquí ja es duen a terme de les activitats. No? Les activitats sempre veureu que hi ha un requadre on és important doncs, que són idees claus que cal que recordi el tècnic i són idees que cal que els joves no, les tinguin clares. No? I sempre posar diapositiva 4, no? És a dir, tot com intentem que sigui el màxim pautat possible doncs, per facilitar la tasca. En acabat es fa el resum, no? que és una síntesi doncs, de la sessió, i després el treball individual, no? que és aquest reforç que us comentava. Després cada PowerPoint, aquest per exemple és la sessió 4 del mòdul 1, tenen el mateix format al principi, el resum de la sessió anterior, després el contingut varia en funció no? del contingut doncs, de la sessió, i per últim el que hem après, que és com a resum de la sessió de la sessió que s'ha dut a terme. Bé, doncs tornant a la presentació, ens anem aquí, als resultats. Què és el que ha passat? Han passat moltes coses, no? I de fet, si haguéssim de fer tot uns resultats doncs només de la recerca primera i segona, estaríem aquí pràcticament els 40 minuts parlant només dels resultats obtinguts. No? I bueno, per això considerem que, com que teniu l'informe doncs, penjat, doncs, que allà mateix el podeu veure. No? Dit això, sí que a nosaltres ens agradaria destacar com quatre qüestions més claus, no? I és que els joves prenen consciència de les seves limitacions, en el sentit doncs, que són joves que inicialment es percebien, no? quan varen fer bueno, l'estat inicial del que partíem, es percebien joves altament no? Competents socialment parlant. Ells es percebien amb moltes competències socials i sí que bueno, al llarg de l'aplicació del programa doncs, veiem que realment són joves que prenen consciència doncs, de la seva percepció en relació a les seves competències socials. No? És a dir, que potser precisament la dificultat en resolució de conflictes no és el leitmotiv que els ha portat a trobar-se en aquesta situació. El programa que respon a diferents necessitats, no? És a dir, elaborar un programa que respon a les necessitats tant dels joves com del context de medi obert, un programa modular. Després també els tècnics en formació en competències socials, és a dir, els tècnics demanen, en el cas de l'aplicació, una formació determinada, però aquesta formació realment ja la tenen, no? És a dir, no és tant una formació que vagi en quant a continguts de competències socials, ni tampoc en dinamitzar sessions, sinó en tot cas en assessorament, en poder-se no? realment fer-se seu al programa. I per últim, les orientacions pedagògiques del programa doncs, sí que ajuden molt realment a garantir l'èxit no? que té. Bé, i per últim, sí que ens agradaria doncs, destacar algunes reflexions com a perspectives de futur, que les hem formulat així doncs, com a forma de pregunta. I és bé, que hauríem canviat de la forma de fer del projecte? Bé, de la forma de fer el projecte, pròpiament el que haguéssim canviat és la temporalització. És a dir, durant 2 anys hem fet molta feina, hem fet moltes tasques, moltes accions, i potser, doncs, clar, són recerques aplicades, amb equip interdisciplinar nombrós, i amb una mostra molt àmplia i amb molta mostra geogràfica. No? Llavors, doncs, potser en lloc de fer-ho no? en 2 anys, doncs, potser haguéssim hagut de fer-ho en 3 anys no? i anar més tranquils. Accions i tasques que creiem que ens han donat millors resultats. Bueno, sense dubte l'equip que hem format, no? El fet de que sigui un equip de gaire interdisciplinar, amb 3 equips també de tècnics de medi obert diferents i duent a terme una recerca aplicada doncs que pretén la transformació social, que passin coses i que aquestes coses quedin en el context no? i que es puguin tornar a aplicar.
Però no ens agradaria que continués la nostra tasca relacionada amb l'estudi que hem fet. Bé, doncs la nostra inquietud, com dèiem abans, a les debilitats de la segona recerca, sobretot és que buscar des d'aquesta perspectiva més crítica el fet de que hi hagi un impacte en la comunitat, buscar anar més enllà. Apostem molt i creiem molt pels programes de competències socials en grup, però el que nosaltres un pas següent a això és que realment es pugui anar més enllà, trencar fronteres, no?, de les parets de medi obert, no?, i que realment doncs, fer alguna acció a través de diferents metodologies, no?, que realment doncs, els joves siguin els protagonistes del seu propi procés d'aprenentatge, puguin aprendre fent, i que realment aquestes competències socials no només les aprenguin no en forma de paper en un espai, sinó que les aprenguin fent. Per tant, per nosaltres, continuar i millorar la innovació va per la búsqueda i la cerca d'aquestes doncs, metodologies que busquin la transformació social i l'impacte sobretot a la comunitat, no que quedi tan micro. I què és el que aconsellem que a qui vulgui afrontar una experiència com la que estem fent? Doncs un equip interdisciplinar, principalment, no? Que creguin el que està fent i que aposti pels joves i per la transformació social. Bé, dit això, nosaltres, bueno, a part d'agrair la vostra atenció i el fet que ens hagueu estat escoltant la nostra experiència, el que sí que ens agradaria és acabar la presentació, si és possible, amb una... 6 minuts. Sí? Amb la narrativa digital que vàrem fer a la sessió de reconeixement de la primera recerca. Veureu que narra com és el programa, perquè és la primera recerca, amb la qual narra, no, les 8 sessions de què consistia inicialment el primer programa, però nosaltres considerem que, bueno, representa molt bé tot el procés, es veuen evidències als joves, no, i es veu doncs, això una mica, no, amb 6 minutets només, però com ha estat tot el procés de la primera investigació.